Nivell 2. Com no perdre's als campus. 40-106, 40-107, 40-107¾. Bufa, i jo que pensava que el meu institut era gran. On és la 40-108? Hi arribaré tard. Sort que he trobat algú. Porto 2 hores perduda fent voltes. Ja et dic, aquest campus és immens. Per cert, em dic Laia. Jo sóc la Roser. Millor que anem al punt d'informació a l'estudiant. Allà potser ens poden ajudar. Hola, volia saber on és l'aula 40-108. T'he esperat, però no has aparegut. Vaja, tant és. Jo volia informar-me sobre les activitats del campus. Teniu disponible al mòbil la guia de l'estudiant. Beques, pràctiques, idiomes, intercanvis internacionals, cultura, solidaritat, salt de pont... Bé, això últim crec que és un error. Al començament, el campus atabala una mica. Però quins teniu, perquè us sentiu com a casa? Què passa, Gerard? El Martí és de quart. Ja té interioritzat això de sentir-se com a casa. Si encara vols que ens coneguem, ens veiem a la cafeteria. Escolta, Roser, et ve de gust un cafè? No badis. Apunta't ja a les sessions de benvinguda de la UPF.